pot ser que les situacions a cada municipi siguin molt diverses, doncs en creem d'altres espais. Al final, la lluita institucional l'entenem com un espai de lluita més, com un front més, i no ens ha de fer por relegar-la a vegades a altres companyes o cedir-la a altres formacions polítiques i treballar des d'altres espais on potser aquestes contradiccions no hi seran i la nostra força de treball serà molt més activa. I crec que a vegades ens costa, perquè va una mica contra d'allò del que estem fent, que és generar espais per enfortir la nostra lluita institucional, però abans també entrant aquí, això també fa que aquests guions que a vegades et prepares es desvirtuïn. Parlava amb un company que em parlava una mica de la seva assemblea i evidenciava una realitat que potser replantegen en les properes eleccions no ser-hi. I a vegades sembla que aquesta llosa del que ja t'hi has posat, a la que ja hi has posat un peu a la institució, hagi de ser un pas enrere massa gran deixar de participar-hi, doncs crec que és un error. Perquè a vegades precisament les institucions, que algunes s'han comentat en aquesta taula, algunes mancances tan grans i algunes dificultats tan importants que es pot donar el cas que en algun moment creiem oportú que la nostra trajectòria militant hagi de passar per altres espais polítics. I que aquests espais polítics puguin ser igual de legítims o fins i tot més depenent de la idiosincràsia o la realitat en la que ens trobem en aquell poble o en aquella ciutat. I potser això encara s'evidencia més en els espais i municipis petits. També s'ha parlat de contrapoder, i a vegades la nostra lluita institucional s'allunya més d'aquest contrapoder popular i passa a ser assimilació de poder. I això és un error i per això també és una llàstima que a vegades segons quines opostes institucionals trenquen amb aquesta lògica que per nosaltres és cabdal. I això ens va passar una mica a Riudebitlles. I aquí també aprofito i faig una mica de parlar de la nostra experiència. Nosaltres a Riudebitlles vam estar 4 anys a l'oposició, amb les seves dificultats, vam fer algunes coses, d'altres no, vam estar 4 anys de govern i ara estem 4 anys més a l'oposició tenint la possibilitat de governar. I per què ho vam fer? Precisament perquè vam fer una anàlisi del que havíem fet al govern i entenent totes aquestes contradiccions, veient tot el que havíem aconseguit i veiem que tot allò pel que ens havíem presentat, que era capgirem Riudebitlles, aquell lema havia sigut tan pobre que enteníem que no teníem les prou forces o ganes o inquietuds per poder seguir construint allò. Evidentment, com a gestors no en tenien cap dubte que eren millors gestors que els altres, però certament hi havia unes mancances suficientment importants com perquè no voler continuar. Perquè vam entrar a govern amb un positivisme que després ens el vam menjar amb patates. És a dir, anàvem amb unes perspectives que després les pròpies limitacions, que la SU també ha dit una cosa molt interessant d'aquesta institució, és que aquestes institucions estan intervingudes per l'Estat. És a dir, si realment poguéssim transformar de forma real i veritable el règim del 78, crear estructures de contrapoder popular des de les institucions, moltes regidores estarien a la presó, perquè ho hem vist quan l'única vegada que realment hem pogut posar una mica de trontoll l'estat espanyol en els últims anys, les persones que van capitanejar, algunes estan exiliades i algunes són companyes nostres, d'altres des d'espais de lluita com els CDRs han estat assenyalades amb una repressió molt forta, d'altres que s'han mobilitzat també i en canvi n'hi ha poques electes. I les electes que tenim processos repressius en marxa, que jo sóc una d'elles, és perquè hem estat implicats en mobilització popular al carrer, no perquè en un ple, hi ha hagut algun cas, que en algun ple algú ha fet alguna intervenció i se l'ha assenyalat, i podríem anar a Vic, però són casos molt concrets. Perquè després la desobediència a les institucions està molt ben estructurada. És a dir, hem vist la Montse Venturós, per penjar una bandera i mantenir-se ferma, o hem vist el cas d'un president de la Generalitat de Catalunya, per mantenir fermes una pancarta, han estat apartades de la institució amb molta facilitat. Si no estàs a les institucions, aquesta facilitat ja és diferent o es juga diferent, perquè canvia aquest model de rol i de relació. I crec que aquella idea, que era un únic regidor que entrava en un ajuntament, però que eren moltes que al carrer fèiem una tasca d'anar a tirar ous quan venia algú del PP a repartir fulletons en el mercat, o anar a impedir que el Cañete pogués passejar-se per Vilafranca impunament quan havia fet unes declaracions molt inoportunes sobre el Pla Hidrològic Nacional, però havíem tingut un peu a la institució. Què vull dir? Que malgrat aquestes contradiccions, malgrat aquestes limitacions, malgrat aquestes mancances, o malgrat que a vegades estratègicament pensem que és millor fer un pas enrere o no, és important ser-hi també, perquè al final, sent-hi,
estem interpel·lant aquell rival polític i aquell opositor polític que en altres espais hi tenim confrontació molt directa en un espai de confort per ells i per elles. I això crec que també és important que, malgrat, com deia això, el nostre pes a la institució segueixi i perduri. Crec que és important que quan ens plantegem realment fer aquest pas decisiu de presentar-nos en unes institucions, ho fem amb uns objectius clars i ben definits, malgrat les dificultats. I que quan veiem que aquests objectius es poden complir o no, siguem conscients d'això per prendre unes decisions o una altra. Hi ha exemples de transformació real, i algunes companyes han tingut la sort, i a Navàs hi ha exemples de sobiranies molt interessants. I aquest ha de ser una mica el far, és a dir, tenir clar què hi anem a fer i com hi anem a fer i quins han de ser aquests objectius, sobretot per la recuperació de la propietat pública, és a dir, perquè les municipalitzacions siguin una eina de transformació real i allà on puguem incidir a través de les municipalitzacions, al govern o a l'oposició, i treballem perquè això reverteix el model de relacions i fa que els drets es reverteixin i, evidentment, hi hagi universalitat d'aquests serveis. I això crec que és un element molt important. També perquè aconseguim treballar cap a les majories i cap al bé comú. Crec que aquest també és un ideari que hem de tenir com a objectiu. Un altre, també, que aquests processos que nosaltres estem fent a les institucions siguin processos no explotadors, ni entre classes, ni entre gènere, ni també en el medi, que també és una cosa molt important. Llavors, davant d'aquests objectius o aquestes idees bàsiques, creiem que la clau és mesurar les nostres forces dintre de la institució i veure si realment podrem o no dur a terme algunes d'aquestes accions. Llavors, més que res, perquè d'aquesta manera aconseguim suplir o sobrepassar la importància de la pròpia gestió, perquè al final, si no és el que deia la Su, ens convertim en senzillament gestors i ja donem per fet que la CUP serà més transparent, gestionarà millor una institució, però al final no ens hi estem presentant per això, perquè això també es pot fer des d'altres espais. I després, també que malgrat aquestes limitacions que dèiem, i ara torno a dir una cosa que comentava abans, malgrat aquestes limitacions de la institució, no ens faci perdre la nostra força en altres espais de lluita, perquè si no, aquí tindrem més de perdut i més de guanyat quan fem un balanç i una anàlisi de quina és la nostra tasca de transformació social.